En consigo prácticamente dos, pero no con ese uso de la mira. Secretaria de Comunicación de Compromís per Onil, intentaré el Executivo Comarcal de Compromís per la Colla Portal de Folles. Y bé, en primer lugar, volia comenzar donando las gracias al colectivo de Compromís per Castalla per la seva colaboración, especialmente a Rosa Montlloc, que es la nueva amiga de companys, sempre anem ahí mano a mano. Y también donar les gracias a todos por la vostra asistencia. Y en segundo lugar, como hemos volgut fer el acte lo más obert posible, pues volia orientar-vos un poquito sobre qui és Enric Morera, breu, y qué es Compromís. Enric Morera va néixer a Oliva el 1964 y va estar licenciat en Dret a la Universitat de València. A més de la seva activitat professional com a empresari dins del sector del comerç, de l'hostaleria, el turisme rural i la comunicació, des dels anys 80 milita al progressisme polític. Partint del PNPB, passant per l'UPB i aplegant al Bloc, on ha estat eurodiputat i on, a dia d'avui, i després d'haver anat de candidat a la presidència de la Generalitat Valenciana, recolzat històricament per més de 175.000 valencianes i valencians, és secretari general i diputat de les Corts Valencianes dins de la Comissió Compromís. També dir que té una forta relació a la nostra comarca, donats els seus nuclis familiars i també un dels seus comerços, dels seus negocis rurals, en Via Ena. I després d'esta breu presentació de Enric Morera, volia parlar un poquiu de què és Compromís. Compromís ens descrivim com una cooperativa política. Això que sona un poquiu estrany no és més que l'apertura política als ciutadans i les ciutadanes. Ho considerem com un procés innovador d'adhesió oberta i voluntària per a dotar de veu a les persones que han vist minvada aquesta després de més de 30 anys de bipartidisme. Partint dels nostres valors idiosincràtics com són el valencianisme, la defensa del territori i el progressisme, tot això és d'un punt de vista plural, il·lusionador i positiu, creiem que entre tots i tots hem d'aconseguir els canvis que la nostra societat necessita. Canvis per fer d'aquesta una societat més lliure, més justa i més solidària. I és el nostre sentit, és el nostre desig treballar des de baix cap a dalt, partint de la nostra gent i de les seves aspiracions per tal d'aconseguir-ho. Com és que seguiu un poquiu el moviment de Compromís, sabeu que hem liderat molts moviments, com la Iniciativa Legislativa Popular per l'Educació Pública dels Jocs als 3 anys, de l'Enxufals en relació al clientelisme i a l'enxufisme partidista, més Compromís buscant la participació directa de les persones i proposant una manera més transparent per al finançament dels partits polítics, que paga la banca rescatant persones i l'auditoria del deute públic explicant què és i d'on ve el deute legítim que la Generalitat Valenciana de la Generalitat Valenciana i per què ha de ser la banca i no els més vulnerables la que ha de pagar els principals efectes d'aquesta crisi. Volem saber, actuant d'oficina de transparència i liberació de dades davant de l'oscurantisme a les institucions públiques. Primàries Compromís, que és un tema que avui a dia d'avui està molt parlat, cedir la paraula a les persones perquè participen activament a l'hora de decidir sobre quines persones volen que encapçalen les nostres llistes per a les pròximes eleccions. S'acaba el Congreso, que avui mateixa es participa avui mateixa perquè és una iniciativa democràtica de democràcia directa per tal que les persones decidisquen la posició del nostre diputat al Congrés Espanyol, Joan Baldoví, davant de temes tan importants com la llei de transparència o la llei del sector energètic que està sabotant aquest mateix matí. I per uns d'aquests moviments que li tenen en Compromís estem avui així. És per això que demanen un aplaudiment per Enric Morera, síndic de Compromís a les Corts Valencianes, que va explicar-nos on van els nostres diners dins del document del Consell Econòmic Responsable. Doncs moltes gràcies, Albert, i moltes gràcies per la seva vostra presència avui així en aquest acte didàctic i explicatiu. Moltes vegades ens diu que només venim en campanya electoral, però així estem. Per a reflexionar tots junts de què? Deu pagar els nostres diners del Concert Econòmic Responsable? No. Anem a parlar de nosaltres. Anem a parlar de les nostres vides, del nostre benestar, per què hem arribat així i quina és alguna de les solucions davant d'un tema important
que ens afecta diàriament, perquè amb els nostres diners i amb el que gestiona la Generalitat s'està parlant del nostre benestar, de la nostra sanitat, de la nostra educació, de les nostres serveis socials, de la nostra agricultura, de la nostra indústria. Quina és la situació? Una situació injusta que ja no es pot amagar. Quina és aquesta situació? Mare meva, això... Bueno, no són... Bueno, dona igual. Quina és la situació? Que mentre el conjunt de valencians tenim un nivell de renda de 20.000 euros a l'any, el nivell de renda mitjà en Espanya és de 23.000 euros per càpita i a nivell d'Europa són 25.000 euros. Des de l'any 95 fins ara hem anat perdent posicions en el conjunt de l'estat espanyol. Aquesta comparativa què ens indica? Que la renda valenciana, la renda de cadascú de nosaltres, evidentment hi haurà gent que tindrà més diners, però la mitjana és que tenim un nivell de renda del 86% respecte a la mitjana espanyola. I això vol dir que les conclusions són que els valencians són pobres. Són pobres. Per què són pobres? Perquè són pobres en el context espanyol. Són pobres per moltes coses, però bàsicament per dos. Mare de Déu, això està tot barrejat. No sé si mos aclarirem. No passa res. A veure. No, dona igual, tira-li. Això què vol dir? Són pobres. I, tira, passa. Que mentre que per a la Unió Europea, en els últims anys, fins al 2004, si se'n recorda, eren receptors de programes operatius, d'inversions, del Fondos FEDER, el Fons Social Europeu, per a la Unió Europea, diu, bueno, vostè té un nivell de renta inferior, doncs jo vaig ajudar-lo que vostè se situï. Però, per a Espanya, els valencians, per al govern central, sempre hem pagat. Sempre. Hem sigut contribuents nats als pressupostos generals de l'Estat. Mentre que per a la Unió Europea, escolta, vostè té un nivell de renda inferior, jo li vaig ajudar. Després del 2004, què va passar? Se van incorporar més països, Bulgària, Romania, Polònia, Xipre i tal, i la Unió Europea ha ajudat aquests països que tenen un nivell de renda inferior. Però la conclusió és que mentre que per la Unió Europea nosaltres érem una regió europea pobra i, per tant, ajudable, hem d'ajudar, per a l'estat espanyol nosaltres, tot i ser pobres, o sigui, tenim un nivell de renda inferior a la mitjana espanyola, hem continuat contribuint. I això què es tradueix? Es tradueix en el nostre benestar. Si els nostres recursos se'n van fora, el nivell de desocupats nostre, de parats, de gent sense feina, és més elevat. Tira. Això són dades de quan vam fer això. Tenim un nivell de desocupats d'un 28%. Més de 700.000 dones i homes que no tenen feina. Mentre que l'atur a Espanya és estratosfèric, és un dels problemes greus, jo crec que el primer problema número 1 que tenim a nivell d'Espanya, estem parlant de maig del 2013, això vol dir que mentre que el País Valencià és del 28%, el conjunt de l'estat és del 26%, és a dir, tenim un nivell superior de desocupats, de persones sense feina, que el conjunt d'Espanya. I el més greu d'això, 100.000 famílies no tenen cap ingrés. Com viuen? A nivell de misèria ho veiem en els nostres pobles i ciutats, cada dia és major. I ara més, perquè les prestacions socials se van retallant, se van acabant, i per tant, aquesta situació de devaluació social va increixent. I per què tenim aquest nivell de paro superior a la mitjana espanyola? No som una gent productiva, no som una gent innovadora, no tenim empreses fortes, no som gent treballadora, sí, però tenim dues coses que ens fan que atenten contra el nostre benestar. Un, és el concepte del finançament autonòmic, els diners que té la nostra Generalitat per actuar en les competències pròpies. Això és la noche de Halloween. Ah, no, jo dic, sí que haurà passat un any. El Halloween és a tots sants, és un estrell tot loco. I per altra banda, les inversions de l'Estat, que fa casa nostra, com a través dels pressupostos generals de l'Estat, que s'han presentat ara fa poc. Els pressupostos generals de l'Estat se dediquen a pagar l'austericidi i pagar els interessos i les amortitzacions del deute espanyol 130.000 milions d'euros. Quants diners es dediquen a inversió productiva? A inversió.
la inversión de carreteras, depuradores, inversiones del Estado. ¿Sabeu los diners que se invertissen? 12.000. Es muy poco. Porque en estos momentos se necesitaría obra pública para superar el nivel de paro. De esos 12.000, a nosotros, ¿qué nos tocaría? Som el 10%, gros modo, de la población española, nos tocarían unos 1.200 millones. ¿Qué ha presupuestado el presupuesto general del Estado? ¿Qué ha posat? 400 millones. Nos faltarían al voltant de hasta 1.200, pues... ¿Això que sabeu quants llocs de treball són? Uns 20.000 llocs de treball, segons la Cambra de Contratistes. Però això és enguany? No. Això és tots els anys, mane qui mane a Madrid, al govern central, el nivell d'inversió pública territorialitzada a casa nostra és molt inferior. Què vol dir això? Que se traduís en falta de llocs de treball, en obra pública, en competitivitat de les nostres empreses o el nostre benestar. Per això Joan Baldoví ja fa 2 anys que venim presentant esmenes per a millorar aquesta situació. Clar, tenim un president de la Generalitat, el president Alberto Fava, Alberto Fabra, que dice que estos presupuestos recogen todas nuestras aspiraciones. ¿Cómo puede decir eso un presidente de la Generalitat? Si la inversión pública territorializada contemplada en los presupuestos es de 4-6 millones, que es una auténtica miseria. Después de esos 4-6 millones, fins i tot no se ejecuten. Es decir, que las liquidaciones de los presupuestos es inferior siempre. Això, segons un document oficial de la Cambra de Contratistes, que no és una entitat sospitosa de res, sinó que són les empreses que es dediquen a l'obra pública, diu que en els últims 12 anys s'ha deixat d'invertir a casa nostra en el document oficial que teniu, mireu això, uns 11.000 milions d'euros. 11.000 milions d'euros en inversió pública territorialitzada són 180.000 llocs de treball. Directes, indirectes, tal i qual. Doncs per això s'explica que el nostre nivell de paro siga més alt. Però anem a parlar bàsicament de finançament. De finançament. Quina és els recursos, la despesa per càpita per comunitats autònomes per habitant? És a dir, el que cada comunitat autònoma té per entendre el benestar dels seus ciutadans. És a dir, el que cada govern autonòmic disposa per atendre la sanitat, l'educació, la indústria, l'agricultura, etcètera, etcètera. Doncs una mitjana, dels últims anys, i així com el nostre govern, el govern valencià, el govern d'Alberto Fabra i Francisco Camps, tenim una mitjana de 2.700 euros per càpita, per persona, la mitjana de les comunitats autònomes del règim comú és de 3.500 euros. Això què vol dir? Que hem tingut uns recursos per atendre les nostres competències, les mateixes competències, d'un 78% de la mitjana de les altres comunitats autònomes, excepte Navarra i País Basc, que tenen un règim asimètric, un règim específic, un règim propi. Per tant, Espanya ja és asimètrica. Això que dius, tots els espanyols som iguals, fals, perquè n'hi ha 2 comunitats autònomes que ja tenen el seu sistema, el del concert econòmic. Ara parlarem una miqueta. És a dir, hem tingut el 78% de recursos. I això què vol dir? Ja m'han fastidiat. Això té que veure amb l'altre, en la inversió de l'Estat. Som el 10% de la població, perquè això està tot barrejat. Les marees que porten ho tornarem a poder. I la inversió de l'Estat, això és la inversió pública territorialitzada. No té que veure amb la finança, això. Tira-ho. Arrere o avant? Avant, avant. Joder, este ja va... Tira. Bona. Ah, això està tot barrejat. Però bé, que patim un tracte injust. Tira-li. Ah, i la conclusió d'aquesta situació és que si tenim el 78% de mitjana que tenen altres comunitats autònomes, què vol dir això? Que la Generalitat diu una situació insostenible. Però això està tot barrejat. Tira-li. És a dir, si tenim el 78%, la situació és la següent. La liquidació del pressupost del 2012. Tot això són dades oficials. Estem parlant ara del diagnòstic, després parlem de la solució. Que mentre per atendre les nostres benestars en la Generalitat, el govern de Fabra, ha gastat 14.981 milions d'euros,
Què ha rebut per atendre les nostres competències? 10.597. Són dades oficials. Vol dir això? Que el dèficit de l'any passat, per atendre la sanitat, l'educació, que és el més gros, tot i les retallades que ja s'han produït, hem generat un dèficit de 4.384 milions d'euros. Només en sanitat i en educació hem necessitat 9.682 milions d'euros i hem rebut només aquests conceptes amb 1.000 menys. Per tant, en aquests dos conceptes, tot i que tenim en la despesa per càpita en sanitat i en educació més baixa de l'Estat. És a dir, que les nostres administracions gasten en la nostra educació i en la nostra sanitat menys que cap comunitat autònoma. Per tant, què passa? Com que no rebem els diners que ens pertoca com altres comunitats autònomes, cada vegada, cada any tenim un dèficit i tot això acumulat, fins on ha arribat el deute de la Generalitat? Pues des del 2009 que tenim un deute de 15.490 milions d'euros fins a l'actual de 29.000. De bé, la Generalitat Valenciana deu 29.437 milions d'euros. I això, dit això, què és el concepte del deute històric? Sabeu que les Corts Valencianes van fer una comissió d'experts, a proposta nostra, que van acceptar els altres grups, van dir, escolta, si hem rebut menys per les nostres competències des del 2002, verifiquem quants diners de menys hem rebut en aquests últims anys, ja sigui en el model de finançament del PSOE o del PP, saber per què hem rebut menys i fer un peritatge d'això. Eixa comissió d'experts va treure que el deute històric era uns 1.000 milions aproximadament de menys que hem rebut anuals al voltant de... Per què des del 2002? Perquè el 2002 totes les comunitats autònomes ja tenien sanitat i educació, que són les despeses més grosses. I han fet el peritatge al voltant d'uns 1.000 milions d'euros menys anuals i tota aquesta xifra puja a... Això s'ha quedat curt, perquè ara entre la quantitat ja hem posat això, són 11.000 milions d'euros les despeses dels interessos i les despeses de finançació de les teues competències. El deute històric està en uns 13.300 milions d'euros, que és el que li han dit al president Fabra, escolta, demane vostè aquests diners i deixe de fer declaracions estèrils. Demane aquests diners perquè en aquests diners està una part de la solució als problemes que patim els valencians. Bé, perquè estem en fallida tècnica, aquests 29.000 milions d'euros que devem, però el deute històric, que ja estem entrant en les solucions, si a tu l'Estat t'encomana una feina com a govern, dius, escolta, vostè ha d'atendre la sanitat, l'educació i més coses, l'agricultura, la indústria, el medi ambient, una sèrie de coses. Però per atendre aquestes coses no te dona recursos, te dona només el 78% del cost de la transferència, del traspàs de les competències, doncs, escolta, no puc gestionar aquestes competències, no les puc gestionar bé. I, per tant, ens trobem en què hem anat acumulant dèficits anuals, un deute de 29.000 milions, i tenim el que nosaltres considerem que és el que l'Estat ens hauria de pagar, que són aquests 13.000 i pico milions d'euros. Passa. Mare de Déu. I en quina situació ens trobem? Mare de Déu, és que això està tot barretjat. Ens entenyem. Bueno, lo de avui serà de nota de matrícula, no? Està... Bueno, enteneu, esteu seguint el tema? Esteu seguint el tema? Vale. És que molta gent... Vale. Entonces nos trobem en una situació que la Generalitat no té capacitat de generar ingressos. Per què? Perquè si tu no tens ni propi ingrés per a atendre les teues competències, com vas a treballar per a que la teua economia puga generar ingressos? Estem lligats de mans i peus. Estem en fallida tècnica i no tenim capacitat per a generar els ingressos necessaris. Per què hem arribat així? Hem arribat a aquesta situació en primer lloc per una gestió molt deficient dels partits que han governat, el PP i el PSOE, són els que han governat així i en Madrid.
ja siga perquè la inversió pública territorialitzada ha sigut sempre inferior, o dos, perquè els models de finançament autonòmic han sigut molt deficients. Si això ve afegint a que els governs del PP que governen així des de l'any 95 han balafiat recursos, han deteriorat el nostre model productiu, han confiat molt en un model productiu de construcció desordenada en el territori i no del model d'indústria, el model compensat, pues estem patint la situació que patim per una mala gestió dels governants, no? Jo diria que així, a la Generalitat, al Consell, des del 95, una gestió molt nefasta per part del govern del PP. Una nul·la capacitat del PP i del PSOE valencians d'influir en negociar en Madrid per aconseguir millores, no? No han tingut ningú pes, això del poder valenciano, no sé què, bufes de pato. Un mal finançament de la Generalitat Valenciana, que això és evident, i ahir estem tots d'acord. Un mal finançament secular, mal finançament de la Generalitat Valenciana. I per tant, davant d'aquesta situació, davant d'aquesta situació que estem patint, que afecta el nostre benestar, és necessari oferir unes alternatives. És a dir, anem a veure com eixim tots junts d'aquesta situació i què podem fer per a recuperar-nos com a poble, no? I ahir som nosaltres plantegem el de concert econòmic responsable. Què és el concert econòmic responsable? És una proposta tècnicament molt ben elaborada que ve a dir el següent. Una, la Generalitat Valenciana, el govern valencià, necessita cada any 16.000 milions d'euros. 16.000 milions. A mi m'ha sorprès molt veure que el pressupost de la Generalitat d'enguany va per 17.000 milions. I dic, m'ha sorprès, tinc que analitzar-lo. Perquè realment els ingressos que tenim són de 10.000 milions. El que ens donen per a aquestes competències són de 10.000 milions. Per què d'això 16.000? Per a pagar les despeses per a les competències assumides en educació, sanitat, serveis socials, benestar i gestió pública ordinària. És a dir, per a passar casa. Segon, per a pagar les obligacions de l'article 135 de la Constitució. Què diu l'article 135 de la Constitució? Què va passar el juliol del 2011? Algú sap que s'ha modificat la Constitució en el 2011? Que es va modificar a la Xina com qui no volia la cosa? Aquesta Constitució sacrosanta, doncs en una vesprà, seguint els tràmits, es va modificar i es va modificar incorporant aquest article que diu que no se menja però se paga la hipoteca. Que la prioritat de qualsevol administració pública és pagar el deute, el servei del deute, abans que servir a les persones. Això ha provocat una situació molt negativa, perquè si l'acreedor sap que va cobrar sí o sí, doncs t'ha posat el preu per l'ametla o per l'oli a uns preus exorbitants. I això ens ha portat molts mals recaps. I és el que nosaltres diguem que aquest article representa les polítiques de l'austericidi. Què vol dir això? De les retallades, de la devaluació social, que tots els recursos públics disponibles van a pagar uns interessos que en la mesura dels casos nosaltres no hem generat. Llavors dic que en el pressupost general de l'Estat n'hi ha una partida de 130.000 milions d'euros per pagar interessos i només 12.000 per inversió productiva. Això és una animalada. En d'altres coses, perquè quan se diu aquesta crisi és una estafa, en part, o en gran mesura tenen raó. Quants diners hem dedicat tots, o els governs, els que ens han governat, a salvar bancs? Segons dades oficials, 230.000 milions d'euros. Que això forma part del deute públic espanyol. 230.000 milions d'euros d'ajudes directes o en subvencions a fons perdut. 230.000. Quin és el deute públic d'Espanya? Uns 900.000 milions d'euros. Jo he vist cares de preocupació que diuen, vale, se tenen 30.000 milions. Espanya deu 930.000 milions d'euros. I d'aixòs 930.000, el 80% és govern central. I l'altre 20% són comunitats autònomes i ajuntaments. On està el fallo? Qui governa mal? I les autonomies han fet
han fet moltes burreres, aeroports sense avions, enxufats, sobrecostos, sí, però el forat més gran està en el govern d'Espanya, el deute públic del govern central. Però nosaltres, d'aquests 30.000, 29.000 milions, tenim que pagar. Pagarem el que siga legítim. El deute legítim, que tenim una web i hem explicat el que nosaltres consideren deute legítim, que és un concepte que funciona, que està perfectament identificat, no el pagarem. No pagarem el deute legítim. I ara direu, ui, collons estos, que xulos, ho estem fent on estem governant. On estem governant, el deute legítim no es paga. Aquells que us governants irresponsables han contratat coses que no podien o que no devien i que són manifestament il·legals, eixe deute no es paga. El deute legítim el tindrem que pagar. Quants diners del pressupost que han presentat destinem a pagar eixe deute? Des de 7.000 milions, que jo crec que és un pressupost molt elevat, 1.300 milions. La tercera conselleria, després de Sanitat i d'Educació, és la conselleria del deute, perquè ens han deixat endeutats. Tindrem que pagar això? Només en el 2013 van ser 1.320 milions d'euros, un animalat. Per això, clar, perquè no arriben els diners a la sanitat, al SAMU, als ajuntaments, que se'ls deu a les polítiques actives d'ocupació, perquè tots aquests diners, gràcies a aquest article i a les polítiques equivocades, s'estan enviant a pagar als bancs, que en gran mesura ja s'han rescatat per un altre costat. La Generalitat Valenciana té un préstec de Bankia, 200 milions d'euros al 7,8%. Un animal. Un animal. Bueno. Per a què necessitem aquests 16.000 milions? Per a deixar de fer el forat més gran. Per a amortitzar. Això qualsevol empresari, qualsevol família, sap que ha d'anar amortitzant. Perquè és que si no amortitzes, el forat se va fer més gran i acabes en una insolvència total. Per a pagar el deute ocasionat per la mala gestió dels últims anys sense generar més dèficit, sinó que els diners, evidentment, s'han d'anar a pagar les qüestions bàsiques, pagar interessos i amortitzar deute per a no generar més dèficit i, sobretot, per a tindre capacitat per actuar en la crisi econòmica, que és el que no està fent ara el Consell. Les polítiques actives d'ocupació estan a les nostres mans i no n'hi ha cap política activa d'ocupació, al contrari. La Generalitat Valenciana o el govern és vist com un problema, perquè no paga, és insolvent i no actua com hauria d'actuar en un moment de crisi per estimular la creació d'ocupació ajudant a l'economia productiva, etcètera, etcètera, perquè estan lligats de mans i peus pagant els interessos de la gran cuenca. I per tant, què és el concert econòmic responsable? Què és el concert? Què és el concert? És una proposta política, però sobre una base tècnica certa, molt ben treballada, que ha de ser concretat en un acte el treball dels tècnics en una negociació. Ara s'ha de negociar a Espanya el que és la LOFCA, la Llei Orgànica de Finançament de les Comunitats Autònomes. Tindria que estar en vigor el 2014, però ja han dit que no entrarà en vigor i ho han ajornat un any. És un mètode per a resoldre el greu problema de finançament que han patit històricament els valencians. És una aportació que fem des del Compromís per al debat, perquè hem de debatre. No podem resignar-nos a acceptar un model que ens ha matxacat des d'una trajectòria d'observació i amb voluntat plenament positiva. És a dir, escolta, nosaltres no tenim proposta. No, tenim proposta. I és una proposta d'altura. Propostes concretes. És un nou model de finançament per als valencians que ha de partir, i no només per als valencians, és un model vàlid per a totes les comunitats autònomes d'Espanya, però per a nosaltres considerem que ha de partir des d'un nou statu quo, sense tindre en compte el statu quo actual, perquè si partim de la reforma de la LOFCA, malament. Va passar una anècdota l'altre dia, estava el conseller d'Hisenda, el senyor Moragues, me pareix que és una persona prou correcta, tècnicament a vista ja el que n'hi havia es va espantar, i parlant d'aquests temes li vaig dir al conseller, nosaltres tenim una proposta, és una proposta que són 50 fulles, l'han presentat en una web, crec que ja està en marxa, i diu, i estic d'acord amb el que vostè ha dit, que no pot ser una reforma de la LOFCA, sinó que de l'estatu quo no podem
començar, hem de ser una nova llei. I estant allí, xerrant d'aquests temes, amb ell, ell és més especialista, és més tècnic, és una persona, però se li arriba una assessora i diu, conseller, que ha hablado el senyor Montoro, el ministro, Montoro ese de... ese, ja sabeu, que pareix de los Simpson l'home ese de la nuclear, pues ese, el Montoro. Diu, què ha dicho Montoro? Diu, que se reformarà la LOFCA i no se tocarà l'estatu quo. Malament, que això es perjudica. Tindrem que fer una nova cosa. Vol dir que ese model... És que si no està el rotllo ese, jo estic marejat en això. Un kick-up. A veure. Bueno, ho diré menys de responsable. Sí. Vale. Propostes concretes i després anirà el concepte que m'interessa del responsable. Ja estem acabant, eh? Que el model suposa que la recaptació i gestió per part de la Generalitat de tots els tributs que es generen mitjançant una agència tributària pròpia. Alto. No és crear l'administració nova. Es tracta que ens transferixen l'agència tributària espanyola a que sigui agència tributària valenciana. No cal fer més burocràcia, sinó el que n'hi ha se pot aprofitar, com ja vam fer en la sanitat i en l'educació i en altres tantes competències. Això ens ajudaria a tindre líquid, perquè si tu recaptes, tu tens líquid per a poder actuar i per tant la despesa financera no està alta. I hauríem de tenir capacitat normativa plena. I ara direu, collons, això sí que l'han demanat, sí que demanen tal. És que tenim capacitat normativa plena. Però l'estan utilitzant el govern valencià en alguns tributs per a beneficiar les rendes més altes. La gestió del govern del PP ha sigut sempre beneficiar les rendes més altes. Tenim capacitat normativa plena en l'impost de successions. Tenim capacitat normativa plena en l'impost de transmissions patrimonials. En el de patrimoni. Tenim, però hauríem de tenir capacitat normativa plena en l'IRPF, en l'import de societats i en l'IVA, en tot allò que no siga que establisca com a única limitació les directrius que establisca la Unió Europea en aquesta matèria. És a dir, ja tenim capacitat normativa plena. No té res que no tenim l'agència tributària per a poder gestionar això. Això ja passa en el País Basc i en Navarra. No estem inventant la pólvora. Capacitat financera en funció de les competències assumides d'acord amb el cost i aquella recaptació que supera les nostres competències que se poden avaluar, doncs tot això se fa una transferència a costa d'un estat de l'excedent per solidaritat i serveis generals que presta l'estat. És un mecanisme de negociació i la revisió del concert sobre la base d'una relació bilateral de cada comunitat autònoma per renovar-ne i modificar-se el contingut. És una reforma... Bé, això és que està tot barrejat. Això no té res que veure amb el model de finançació, això vol dir que n'hi ha estatuts d'autonomia a Espanya, l'Andalusia i el de Catalunya, que tenen una clàusula que li diu a l'Estat, escolta, vostè ha d'invertir a casa meva d'acord amb la meva clàusula en l'Estatut. Això passa. Vosaltres ho vam posar en una reforma de l'Estatut per a garantir que l'Estat invertisca d'acord amb la població del PIB. Però això no té res que veure. Passa que si no ens marejarem. I la millor manera de garantir les competències és que la Generalitat, el Consell, recapta els recursos i executa sense que els projectes de paral·lel... És a dir, què passa ara? Que el govern central invertís, segons quines comunitats, per exemple, Galícia té el 4-6% de la seva població. Per què? Doncs perquè té sintonia en el govern central, perquè són el mateix no sé què, i això no pot ser. Eixa situació d'inversió, segons la conveniència del govern, no pot ser. Però bé, per què responsable? Concert econòmic, per què responsable? Perquè així hi ha molta irresponsabilitat. Molta. És responsable perquè si nosaltres som uns cooperativistes, pensem en cooperativistes, i aportem a la cooperativa el nostre oli, que val 23.000 milions d'euros, i la cooperativa d'eixa oliva i d'eixa oli mos paga 10.000, doncs això no és just, no? I nosaltres necessitem per passar a casa, jo havia dit 16.000. N'hi ha altres cooperativistes que porten oli, olives, per valor de 5.000 i els donen 10.000.
Això està passant en el model de finançació. I després se permetessin el luxe de dir, pues ara anem a bonificar no sé què, ara anem a donar no sé quantos, ara no sé què. Què fa? Que això se fa en comunitats autònomes irresponsables. Perquè tu t'has de responsabilitzar que la teua economia vagi bé, per a que la teua recaptació siga més alta. Si tu només pares la mà, quan l'oliva que portaràs serà de molt baixa qualitat. No te preocuparàs de que el teu bancal estigui en bones condicions. Perquè si portes l'oliva que portes, te van a pagar, te van a donar més del doble de lo que has de portar, perquè me tinc d'esforçar, perquè he d'innovar, perquè m'he de calfar el cap, perquè he de treballar més. Eixa irresponsabilitat no pot funcionar. En canvi, si tu saps que vas a ingressar en funció de lo que produïsca la teua economia i no n'hi està de benestar que s'aguante, jo crec que això alguna gent encara no ho ha entès, pensa que se'ls estàs tenint la maquineta de fer bitllets, no. Tu només podràs ingressar si la teua economia funciona, si l'economia, la gent consumís, la gent té renda, la gent té treball, les empreses exporten, les empreses innoven. No se podrà aguantar l'estat de benestar si no hi ha una economia productiva. I tu com a govern, que tens competències en matèria d'indústria, d'agricultura, de xicoteta i mitjana empresa, de polítiques actives d'ocupació, t'has de preocupar que la teua gent innove, investigue, funcione, patente coses, exporte, afegisca als productes valor, productes o servicis, valor afegit, perquè no podrem competir precaritzant les condicions laborals i la mà d'obra, que és el que està passant. En això s'ha de responsable, perquè si tu, nosaltres que hem produït anualment, nosaltres com a poble valencià, entre l'IVA, IRPF i altres impostos, uns 23.000 milions d'euros. Què ens donava l'Estat per a passar casa d'això? 10.000, 11.000 milions. I hem anat incrementant dèficits. I hem arribat a un nivell insostenible. I qui produeix a Espanya? Quan a tu han secat el motor, doncs Espanya té un problema greu. Quan hem tingut una falta d'inversió de l'Estat, una finançació deficient i un model econòmic horrible, el que ha propiciat a ser el Partit Popular en la construcció desordenada en tot el territori, privatitzant a través d'espais l'ordenació del territori i basant-ho tot en la rajola, afonant la indústria, doncs tens la situació gravíssima que patim en aquests moments. I això és la realitat que tenim. Però això és responsable. Perquè se basa en la responsabilitat de tindre el teu bancal en bones condicions per a que produïsca bona oliva. Oliva de qualitat, oliva ecològica. Oliva que quan tu la collisques i la portes a la teua almàssera, si has aconseguit 23 i necessites 16, la resta li passes a l'Estat. Però ara el que passa és que l'Estat és la cooperativa. I tu portes la teua oliva bona i tal, aquell se queda la mar de Mallorca i te dona les molletes. I resulta que el bancal ja no produeix. Perquè t'han deixat lligat de mans i peus per a que el bancal produïsca. I això és el problema que té grosso modo Espanya. Que mos han deixat morts. A Catalunya, els catalans, és una altra dinàmica, però en dia ja estem farts, eh? Això no s'aguanta. Van plantejar primer l'Estatut d'Autonomia, després el pacte fiscal, Espanya es va tirar, bueno, sí, però contra això no, això, Catalunya és una altra cosa. I però nosaltres o ens obrim els ulls per a que el líder dels empresaris de la Cierval diga que nos hemos cansado de frenar nuevas flores a España, José Vicente González, pues imagino com està la cosa, perquè que mos han deixat arruïnats i sense capacitat de reacció. Per això nosaltres estem plantejant propostes per eixir d'aquesta situació. I acabem. És responsable per això. Perquè és objectiu i és transparent. Perquè garantís la solidaritat territorial de totes les comunitats autònomes. Perquè és responsable en els ingressos i en les despeses. Perquè és vàlid per a tots els territoris de l'Estat. Totes les comunitats autònomes podien dir això. Escolteu, hi ha comunitats autònomes que ja ho han experimentat. Quin nivell de paro n'hi ha a Navarra? 10%. Així estem en el 28. Quin nivell de paro n'hi ha al País Basc?
Quin nivell de renta tenen? El 130 i nosaltres el 86 per càpita. Voleu dir que ells són més, jo què sé, algo passarà ahí, no? És a dir, que a Espanya ja això s'està produint. És clar, però evitaria el mecanisme dels conflictes actuals. Dic jo, com soc del partit del que governa Madrid, doncs me vaig allí i no sé què. Pues això s'acabaria, perquè seria una cosa objectiva i transparent. No n'hi ha necessitat de canviar la Constitució, com va fer el PP i el PSOE per a servir als mercats en el 135, ni això cal fer, perquè entra dins de la Constitució. I sobretot, i en això m'ha acabat, perquè aquest model és un model per a rescatar persones. Perquè estem parlant de la nostra vida, estem parlant del nostre benestar, estem parlant de l'educació dels nostres fills, estem parlant de la sanitat, estem parlant de tindre els recursos per atendre el nostre benestar, la nostra indústria, la nostra agricultura, i estem parlant d'una cosa important, i és que la nostra autonomia, que és, i la Generalitat Valenciana, que està quebrada, és on està depositada, en gran mesura, la nostra voluntat de ser poble i de construir un poble digne en un món global. Si aquesta Generalitat volen quebrar uns per mal govern i uns altres per falta d'inversió i de finançació, nosaltres necessitem recuperar la Generalitat Valenciana per al poble, per a que fas un treball a favor del poble i del nostre benestar. Per tant, quan vos he dit al principi que el concert econòmic responsable és un model per a rescatar persones. Moltes gràcies per la vostra atenció.